Barcelona reforça la seva capitalitat amb la modificació de la Carta Municipal que ha aprovat per unanimitat el Parlament de Catalunya. L'alcalde Xavier Trias ha assistit a una sessió en la qual s'ha destacat que aquesta reforma servirà per blindar les competències i singularitats de Barcelona davant de normatives que aprovi, per exemple, el govern de Madrid. És important tenir-la blindada davant possibles perills intervencionistes. Jo crec que amb això li donem força, que és l'important. Jo crec que la capital de Catalunya necessita aquesta força. No és que siguin canvis que canvin la carta municipal, són petites coses però importants. Aquesta és la tercera modificació que es fa de la Carta Municipal, la màxima normativa que regeix la ciutat des que es va aprovar l'any 98. A partir d'ara també hi queda reconeguda la figura de la Sindicatura de Greuges i el nom de Barcelona. Serà competència del plenari definir en quins casos es pot utilitzar el nom de la ciutat, per exemple, en marques comercials.